El grup Oller, especialista en la fabricació de taps de suro per a cava, xampany i vi escumós a nivell mundial, celebra 125 anys. El meu besavi, quan s'instal·la a França, l'any 1892, torna a Cassà de la Selva per tal de casar-se i al cap d'un any torna per tenir la que va ser la seva filla gran, que va ser la meva àvia, la baba Angel. Va poder, diguem-ne, fundar un primer establiment fabril a Cassà de la Selva i simultàniament en aquell moment a Épernay. El d'Épernay, al cap de 2 o 3 anys, ja el va traslladar a Reims. Aquesta dualitat de fàbriques, des de l'any 1892, la de la Reims o la de la Xampanya i la de Cassà, ens ha acompanyat fins als nostres dies i encara avui Oller té 3 grans centres, 4, però té 3 grans centres productius, una a Cassà de la Selva, una a Sant Vicente de l'Alcántara i l'altra, diguem-ne, encara a Reims. Nosaltres som la darrera fàbrica que queda a la Xampanya, fabricadora de taps de xampany. Al cap de 125 anys, aquella empresa que va fundar el meu besavi a Reims encara funciona. El president de la companyia, Jaume Nadal, i el director general, Joan Puig, han presentat els actes de celebració que es duran a terme aquest 2017, entre els que destaca un dinar servit per al celler de Can Roca i batre el rècord mundial de destapament d'ampolles a les instal·lacions de l'empresa a Cassà de la Selva. Un tall de suro enganxat a el que seria l'arbre, el tronc mare de l'arbre, i això seria la part exterior. Això en aquests moments és pla, però com us podeu imaginar, i molts de vosaltres heu vist, és completament curt quan s'extreu de l'arbre. El procés d'extracció de l'arbre es produeix entre el mes de juny i el mes de setembre. Un dels moments més destacats de la presentació ha estat quan Joan Puig, director general del grup Oller, ha explicat als assistents com es fa un tap de suro per ampolles de cava. Això vol dir que d'aquesta panada de suro el que es fa és es talla en diferents làmines, d'acord? I d'aquestes làmines, en veieu aquí una, d'aquestes làmines es procedeix a fer el que seria la fabricació de discos, taladrant dintre de cada una de les làmines els discos que després serviran per fer el tap de cava. I la paraula triturar ara serà important perquè us explicarem una de les últimes coses que hem fet a Oller, que és donar valor en aquesta part del procés. Aquesta trituració, aquesta merma de matèria primera, el que es fa és s'aprofita per fer-ho en granulat, per fer aquest tipus de granulat, que a la vegada aquest tipus de granulat el que fa és es compacta, aquest granulat s'acaba compactant, ja tindríem el que és la compactació i tindríem el que serien els discos que abans hem explicat, i el que tindríem seria el tap en brut, que després d'un procés d'esmerilatge, un procés de reducció, s'acabaria convertint en el cilindre, que és el tap de cava xampany. Aquest cilindre, en posterioritat, és introduït en els colls d'ampolla de les cadenes d'embotellatge de totes les bodegues del món. Aquest procés es fa per una reducció del diàmetre de l'ampolla, més una introducció del mateix a dintre. La força o pressió del gas a dintre de l'ampolla és el que acaba generant aquesta famosa imatge del tap de cava xampany en forma de bolet. Puig ha destacat la importància del full de ruta a seguir a les Gavarres per continuar amb la tasca de dinamització de la zona. Les Gavarres, la veritat és que està fent un esforç a través del Consorci de les Gavarres important. Jo crec que recentment es va fer una tancada durant 3 dies al Museu del Suro de Palafrugell per fer una mena de pla estratègic amb tots els actors que hi intervenen. Els actors que intervenen en aquesta zona, sabeu que Catalunya és un país petit però molt densament poblat, per tant és impressionant veure la quantitat de gent que va participar en aquella mena de pla estratègic. Hi havia des de gent que tenia animals fins a gent que tenia bodegues, com per exemple la gent d'Ecotzi Wine o altres bodegues, i sí que es va establir com a mínim una fulla de ruta. El que tothom està d'acord és que del valor patrimonial de les Gavarres, un dels elements essencials per defensar-ho és la utilitat econòmica dels seus recursos.